Quan digui el Ximi. Ja? Vale, doncs, com vulgueu. Vale. Bueno, primer de tot, moltes gràcies volia donar a tots i per l'Esformer en especial per comptar amb mi en aquest dia, participar, poder entrevistar, parlar i compartir amb vosaltres. Enhorabona per aquests 5 anys, sobretot, que seguim així i gràcies a tots per estar aquí i anem a parlar una estoneta amb el Sergi. Vinga, jo no sé d'on va sortir la idea, m'ho vaig trobar, no sé si va ser cosa teva i de l'Albert que ho va manegar. Bueno, l'Albert em va dir t'apuntes i jo a tots. Ja, te lia i t'enganya. Sí. Perquè tampoc sé... Va fer una molt bona entrevista al Ximi. Sí. Va ser molt guai, sí. Ja que fa bones entrevistes, anem a utilitzar el seu talent. Sí, ara anava a dir que és una mica, la tinc com més, és una mica, sembla més seriosa que abans quan hem començat, però bueno. Ens tenim que posar... Bueno, no, vull dir que me l'he preparat aquí, he estat fent, estalquejant. El guai de la Sandra és que se'n treurà el millor de nosaltres, vull dir, quin interès tenim al Ximi i jo? Ninguno, no? Però Sandra se curra molt, ninguno. El bo que sapigueu que tots els autors de la casa anirem parlant per la Sandra. Un dia o un altre. A mi m'agrada. M'agrada fer preparar aquesta... Jo crec que és això, és una entrevista que quan va passar amb el Ximi no és la típica de, preguntar per el llibre, no? Les típiques preguntes que et faria qualsevol, no? No sé, intento que siguin una mica com més personal i més adaptades a la persona que li faig. Llavors surt com més íntima, per dir-ho d'alguna manera. Tu ja has vist algunes així una miqueta i ja tinc preparada... Sandra em va passar el dilluns algunes preguntes perquè me les pogués preparar una mica, perquè anàvem feinat. Després el dimarts em va dir no, aquestes no funcionen, te'n passes les altres. Quan ja ho tenia una mica coll avall, al cap de 2 dies em vas dir tira tot això a les deixalles que te'n passes les altres i al final no sé què sortirà, però bueno, anem a veure. Sí, tinc una sorpresita. Vinga, a veure, m'ho tinc aquí una mica perquè com és la primera que faig en català. Llavors és una mica... Com estiguis, no es pot. No, però molt bé. El cartell ficat en català. Ho vam especificar. Per això, no. Posa en català i jo estava molt tentat de posar les barretes i tot. Clar, és que Superhortera tot. no hem dit que el cartell és obra d'aquest senyor i ens va passar diverses versions fins que li van donar el vistiplau i li van fer no sé quantes modificacions també, pobre home, fins que van quedar tots contents. No sé si és que em tracten com si fos gilipolles, però... No, està molt bé. No facis més, està molt bé. No, però s'agrada? No, està molt bé. Està tot flamat, molt bona. Fantàstic. Bueno, no sé, estic a teràpia. I qui no, aquí? Molt bé, doncs vinga, parlarem una estona amb el Sergi, coeditor i escriptor en L'Esformer. Escrius Splatterpunk, que és un gènere excessiu i violent. Com és escriure Splatterpunk en català? Quins components t'agrada incloure a la teva literatura i què busques generar-li al lector? Vale. És una pregunta dividida en diverses. Però és que jo crec que la primera ja crec que podries enllaçar una mica, no? Vale. A veure, el meu primer interès, diguem, per escriure, a part d'expressar-me, abans ho parlava amb l'Ivan i em deia que era com cagar i que si no cagues, tens mala hòstia tot el dia, escriure és una mica així, no? Quan vaig començar a escriure de forma una mica ja més seriosa, fa uns 15 anys, em vaig proposar una cosa que per mi era difícil i era fer-ho en la meva llengua. Sempre havia escrit en castellà i va ser com un repte total, no? I amb els anys ho he aconseguit amb una certa soltura i quan m'he anat introduint amb els gèneres com el bizarro, com l'splatter o amb altres, que al final no deixen de ser eines per expressar-te tu mateix, el meu interès continua estant allí. Dir les coses però amb la teva pròpia llengua, en català en aquest cas. Perquè tenim literatura anglosaxona, tenim sort perquè tenim molta diversitat i pots llegir moltes coses en castellà de molts estils diferents, però en català a vegades estem molt seguits que n'hi ha coses que no arribes. Potser sí que n'hi ha un terror, sí que n'hi ha un horror, però és més generalista.
Llavors, en temes tan concrets com el nostre, com l'Esplater, com el Pizarro, no hi ha. I sempre li dono molt la curra a l'Albert amb què tenim que fer una part de l'editorial dedicada al català. Llavors, jo vaig començar també amb el microrelat, i amb el microrelat tens que anar molt a buscar la paraula exacta. I sempre m'ha interessat la sonoritat de les paraules. Llavors, trobar l'adequada en català i per un gènere tan violent com és l'Esplater és molt divertit. I a vegades les paraules em ressonen molt, no? Diuen moltes coses. Suposo que els lingüistes, els traductors, ho tenim molt per la mà, no? Quan agafeu paraules en anglès i tal, hòstia, tenen uns significats dobles que potser amb la llengua en castellà no està o a l'inrevés, amb el català passa. I volia portar tota aquesta emotivitat de la violència al català. I donar, no em veig com un pioner ni un trencar-fronteres, ni que estic fent res diferent, ni coses així, però sí busco que hi hagi un nínxol de que si n'hi ha algú interessat en aquesta literatura en català, hòstia, que tingui l'oportunitat de veure alguna cosa. Em deies quins components m'agraden portar quotidians del territori. Parlàvem a vegades a l'última novel·la que és Rodalies, no? Què passa en Rodalies? Tots els que patiu Rodalies, m'agrada incorporar aquestes coses que no siguin les que ja veiem en pel·lícules americanes o en literatura anglesa, sinó portar les pròpies a tu. Quina és la nostra política, quines són les particularitats de la nostra societat, què és el que ens passa que això ho acabes afegint a la bossa i intentes donar alguna cosa que sigui una mica diferent. M'enrotllo massa. No, perfecte. Perfecto. Dale. Superché. Dale. Vale, jo que he llegit ja diverses novel·les teves i més, volia preguntar-te si alguna vegada has hagut de descartar alguna idea o escena perquè travessava una línia massa ofensiva o de mal gust. Abans parlàvem d'això que hi ha una escala, no?, de nadons a animals i tal. Si hi ha alguna línia que alguna vegada has dit, vale, aquí no puc entrar o la tinc de descartar perquè potser em passo o tot val o per tu. És un tema sensible i sobretot per lo que és la literatura splatter, no? Perquè a vegades té molt mala premsa perquè s'associa simplement amb escabetxina sense sentit perquè sí. I penso que donaria per un debat sencer això per fer. A les xarxes, els foros que venien d'Splatter i de l'horror extrem estan molt dividits entre si hi ha unes línies vermelles o no. A mi no m'agrada censurar-me per res. Jo penso que tot està en com li doni quin tractament facis. I si les escenes de violència extrema tenen una justificació perquè porten a alguna cosa. Tampoc m'agrada vanagloriar, diguem, a l'assassí ni deshumanitzar les víctimes, perquè no em funciona. Al final estàs parlant de persones que li passen coses, que tenen traumes físics o mentals i que pateixen transformacions. N'hi ha gent que m'ha parlat, hòstia, que de nens no es poden parlar, no es poden tractar, és un tema molt sensible, o parlàvem dels animals i tal. Jo penso que és el tractament que li donis. Sí que jo li poso una càrrega d'humor, encara que sigui molt negra, que fa impossible, entenc, no veure que estàs denunciant una cosa. I després la forma de treballar que tinc és amb molts esborranys. Comença amb un esborrany inicial, que després es va netejant, i un altre, i un altre, i un altre. Llavors, el que pot haver començat com una escena molt violenta per si, sense rerefons, té que acabar trobant el seu encaix dintre del conjunt del relat de la novel·la perquè tingui un significat. Llavors, ni em censuro ni em poso línies vermelles. I penso que la brutalitat sense sentit no funciona i no la tracto. Jo com lectora tampoc tinc línies vermelles. És que s'ha d'experimentar, no? Sí, és que si no penso que tu mateix t'estàs com evitant potser algo que potser, és a dir, no has de llegir com que estàs vivint una història. Jo no et llegeixo a tu com que estàs matant un nen i ostres, el Sergi està matant un nen. Vull dir, té un sentit, té una història, és ficció, és... no sé, és els ulls amb què ho mires. I amb els lectors de terror o d'Splatter i tal, suposo que passa molt això, no? De com pots disfrutar, a mi m'agrada, de com pots disfrutar de llegir
com matar un nen. Ostres, és que no estic disfrutant de que maten un nen, saps? És una història de ficció que amb tot el que té darrere arriba com el lleó a matar a la seva nena, saps? Però és com, no sé, no disfruto amb que matin un nen, sinó estic disfrutant amb aquesta història i m'agrada les bizarrades i això no vol dir que sigui una assassina ni que, saps? Clar, És una mica ben oberta. Jo potser estic ficat tant en el meu rol d'escriptor que només ho entenc així. Jo ja entenc que això és una literatura i és una forma d'expressar-te que pot agradar o no, i pot centrar o no. A mi el que més m'agrada són les coses reals que veig a internet o que veig a la televisió, no? I com tot gira amb la cara. Llavors jo sé molt clar el que és literatura i el que no ho és. I al lector que no ho entengui, bueno, doncs m'està bé, d'acord, però no confundem les coses, no? Sí, això mateix. Molt bé. Com aconsegueixes equilibrar? Bueno, has dit una mica i aquí has introduït aquesta pregunta. Com equilibrar l'horror extrem, sense que es converteixi en una llista de simples assassinats, sense res? Com tu dius, penso que t'he contestat abans una mica. Portar-ho una mica al quotidià. Portar al quotidià a l'horror. A mi m'agrada molt la bellesa de la lletjor. Ara estem molt acostumats als filtres, no? Tot ens passa per un filtre. Hasta les pel·lícules de terror són tan perfectes als efectes digitals que és impossible que provoquin alguna cosa. I a mi m'agrada el gra, la petita imperfecció, les coses que et sembla que siguin, que t'ho fan més real. Llavors, amb el fons, el que et dic, que els personatges siguin persones, no? Que et puguis identificar amb coses que li passin o amb pors que tinguin o amb problemes que tinguin. Això és molt important per fer-ho creïble i que no es converteixi simplement en atxa, motosierra, ganivet i tot això. Vale, ara volia preguntar-te una mica sobre influències. Quines van ser les teves primeres sòcies, com tu sols dir, a l'horror extrem? I què ens pots dir, que jo sé que tu has parlat d'això, sobre l'Slatterpunk escrit a través de la mirada d'una dona? És força interessant perquè, per cert, moltes vegades quan han fet presentacions pedagògiques intentant explicar el que és l'Splatter, sembla que sigui una cosa de tios, incels, que estan a casa seva escrivint porcades perquè no tenen cap més contacte amb el món. I quan et comences a ficar... quan et comences a ficar en el món de l'edició, et dones compte de la riquesa de veus femenines que escriuen i tracten l'horror extrem. Llavors, aquí tenim una representant que és la Sonia Bosch. I pots veure la intensitat i la cura amb la que treballen, la forma de com la dona rep la violència, com el cos de la dona encaixa la violència i com la societat agredeix a les dones. I com pots denunciar això, com pots fer treure la teva ràbia, el teu dolor, o transformar-ho en una cosa que pugui ser positiva. Jo vaig començar fa molts anys amb la Poppy Z. Bright, quan encara no sabia el que era l'Splatterpunk, i va ser per una col·lecció d'horror extrem, no sé si era de Grijalvo. Van treure 2 llibres, que era un de la Poppy Z. Bright, que era Cadáver Exquisito, i un de la Virginia Despentes, que encara estan guardats llibres de butxaca. Era una col·lecció de llibres extrems. I hòstia, allò em va fer veure que n'hi havia altres coses a part de Gandalf i el Senyor de los Anillos i la Dragonlance, no? I totalment a part de Stephen King i coses així, no? Joder, parlaven d'un terror que el tenies al sortir a la porta de casa. I després he anat coneixent altres autores, com l'Agustina Bazterrica, la Flor Canosa. Flor Canosa, que és argentina, no sé si ho puc llegir al seu llibre que van publicar,
Juntament amb l'antologia de relats que hem tret de la Sònia fa poc, que és de les coses que em sento més orgullosos d'haver publicat a Fatos Formen, no? Perquè han sigut oportunitats úniques de portar el mercat aquí. I em fa sentir molt satisfet veure una cosa diferent i tractada amb tant mimo, amb tant carinyo, i que sigui tan dolorosa que et fa mal. Llavors, a mi les coses que em fan mal també m'agraden, saps? Penso que el pitjor que et pot passar quan llegeixes un llibre, escoltes un disc, una banda o és una pel·lícula és que et deixi indiferent. És com una mica joder. Però sí, bueno, si et fa sentir alguna cosa, ja sigui dolent. Sí, ja sigui dolent. dolor, i encara que sigui dolent. Sí, ja està. Ja n'hi haurà una altra cosa que et senti fer, no? Però ja està bé. Molt bé. Per acabar amb això de les influències, com ha influït el cinema de terror gore, sobretot dels 80 i 90, a l'hora d'estructurar el ritme visual de les teves escenes? Si parlem dels slashers tipus, no sé, Viernes 13, La matanza de Texas, sobretot l'escenari, no? La posada en escena, però també el ritme, també l'increscendo, no? Com va pujar la intensitat, com fer servir la sorpresa com un recurs per arribar a obtenir uns resultats. I el que parlàvem una mica, saps? Aquella sensació del gra de pel·lícula, de les imperfeccions, dels talls de càmera que ens surten una mica o un micro que apareix per dir que no tindria que ser. Aquestes coses acaben sent com part, quan les visiones una vegada i una altra, acaben sent coses que li acaben donant el caràcter. Ara sembla com tot molt perfecte. A veure, a mi m'agrada treballar perfectament quan escric, però m'agrada també que es vegi amb algun punt la postura, perquè també et dona una miqueta del sentit de la realitat. Llavors aquestes pel·lícules formen part de tu, no? Perquè has crescut amb elles, però també te diria que m'ha interessat molt durant molt temps el cinema de Cronenberg, de David Lynch, la transformació de la carn, i fins i tot les pel·lícules més antigues, com n'hi ha una de la Universal que es diu Freaks, del Tom Browning, no sé si us sona, i et parla perfectament del que és la diferenciació, no? Del que és la normalitat, i això mola molt. Sentir-te diferent, però no perquè ets exclusiu, sinó perquè no tens encaix i te l'has de buscar tu mateix. Quin gènere de pel·lícules us agrada a vosaltres? A mi pràcticament m'agradava tot l'antic. Ara a vegades em sento com un iaio. Això és una còpia del que vaig veure que era una còpia de la còpia, no m'agrada. Massa menys m'agrada més el terror antic que el clàssic, no? I és com casa. Necessito veure un terror que m'agrada, torno a una dels 80. Claro. Nosaltres, per exemple, jo i la meva dona, quan arriba Halloween, sempre fem això, no? Sí. Fas tota la composició de la casa i llavors rescates les clàssiques. Tens ganes de veure la Jamie Lee Curtis una altra vegada patint, tio, i tens ganes de veure aquestes coses. Sí que es fan coses bones ara, no dic que no, vull dir, però bueno, m'agrada el caliu aquest antic. M'ha quedat aquí, jo també som molt temporal de llibre. Vale, m'agradaria entrar una miqueta a l'última novel·la teva que va sortir al març, que és aquesta de Dignitat. Et veig les costures, portada amb el xili una altra vegada. Ui, en aquest cas sí que abans us he dit que li expliques una cosa al Ximi i després acaba fent el que vols. Tenies impuls, no? I aquí li vaig dir, podríem tirar per aquí, i em va sorprendre perquè, joder, ho va clavar. És que era una bona idea. Vaig aprendre a saber com funciona un tele. Telemecànic. Ara he hagut d'oblidar coses. Per dibuixar el tele, però va ser molt divertit. Els teles mecànics molen molt perquè produeixen roba normalment de cotó i ara ja no s'utilitzen, només en forma de nínxol al Japó, als Estats Units, a algun país d'aquí d'Europa, i simplement perquè la producció és molt més lenta. I si tu amb un tele d'aquests nous electrònics pots aconseguir, jo què sé, 3.000 peces de roba en una hora, aquí en pots aconseguir 100. Però la forma de construcció varia molt, és molt més artesanal i es valora molt. I bueno, el rotllo del tele aquest mecànic, la va introduir-lo aquí amb el tèxtil perquè com vinga el Ripollès, el Llinya
moltes colònies tèxtils que estan abandonades i que són ara com temples derruïts. Mola molt anar-los a visitar i veure que tot allò s'ha anat a la merda, però per contra els rius estan nets, llavors tampoc em queixo amb això. Tot té, no? Tota la seva contrapartida. Vale, tu d'aquesta novel·la has dit que funciona com un taler. Cada capítol és un fil i cada personatge és una trama. El conjunt forma un tapís que només es revela completament al final. Què ens pots ampliar sobre aquesta estructura? Vale. Jo la novel·la la vaig concebre a partir d'uns relats conjunts que havia fet amb l'Albert, que estaven aquí amb els nostres llibres, com es diuen, de l'Horror Fort, i sortien uns personatges que eren unes entitats que eren les filles sagnants de la Maria Enganxa. Era una congregació molt cenolítica, no? I com m'agrada agafar el folklore català i introduir-lo, imagina't fotre Cliff Barker amb la Maria Enganxa, que és de Mallorca i és com un esperit que surt dels pous amb uns ganxos i atrau els nens petits amb cançons i llavors els fa escabetxinar. I hòstia, imagina't una associació cenolítica a la catalana, a la mallorquina, més aimada, i que es nodreixi del que és el dolor, de les pors, dels patiments de la gent per alimentar-se. Llavors, tot el que són els personatges que van apareixent a la novel·la apareixen de forma diferent, és un crossroads. Cada un apareix pel seu cantó i no saben per què acaben convergint, encara que ho sàpiguin o no, però acaben convergint i tot relacionat amb aquestes entitats que us estava dient. Llavors, quan tenia l'estructura ja tota, va ser com quan tens una caixa d'un trencaclosques i li fots així, surten totes les penes disparades i dius, ara munta. Llavors, el que vull jugar amb el lector és munta tu el teu trencaclosques i a veure si pots fer tots els fins fins a aconseguir veure la visió. De fet és així. O sigui, cada capítol és una minitrama, diguéssim, que vas tu fent el fil fins que arribes i uneixes tot. Perquè tot està relacionat, tot tenen les entitats de fons, llavors perfectament s'entén i es disfruta així. Aquest era el sentit. Munta tu pròpia aventura, però amb la magia. Amb aquesta novel·la, com deies, segueixes entrant al folklore i als mites que ja has estat ampliant en altres novel·les. Com és el mapa emocional i simbòlic de Camp de Grèvol i el seu entorn? Camp de Grèvol també va sortir de l'Horror Folk. Tot el pitjor que estic fent ha sortit de combinacions amb l'Albert i me l'estimo molt. I Camp de Grèvol no deixa de ser la meva visió de Camp de Bànol, que és el poble on jo visc. Llavors, és un lloc físic, sí però no. És un lloc emocional, és un lloc que batega i que se't menja. És un lloc on pots anar a morir, però també on pots sortir transformat. Llavors funcionen diferents capes i estrats on s'ajunta el mitològic amb el real. I l'ordre cronològic tampoc té una estructura lineal. O sigui que en coses que llegeixis meves ambientades a Camp de Grèvol pot ser que succeeixin en un període posterior, anterior, però que surtin personatges relacionats. Llavors m'agrada fotre molta cosa del folklore dels Pirineus, però també tot el que és el folklore mediterrani i nòrdic. Al final, les filles sagnants, les esclaves sagnants de Maria Enganxa, que són part del territori mediterrani, no deixa de tindre la seva relació amb les deesses hel·lèniques de les filadores que filen el destí dels humans. I és aquest batibull. N'hi ha una part de Lovecraft i els seus territoris, n'hi ha una part de les poblacions inventades de Stephen King, n'hi ha una part del Midian de Cliff Barker, fins i tot n'hi ha una part del Valle de Sesqua de W.H. Puigmaer. I de tots aquests llocs he anat agafant idees per fer la meva pròpia. Un lloc on em permetin expandir
Sí, amb relats o amb novel·les, una novel·la curta o un lloc on situar. Això diu ser verso, no? Vale. Abans ho has nombrat, això també, que la música és un element bàsic a les teves novel·les. Quins altres elements penses que són indispensables per connectar amb el lector? Aquí, mentre penses, perquè aquí sí que a mi m'ha passat, no? He trobat la meva connexió, vale? Com ja vaig dir, en petites coses que nombres quotidianes que són reals, per exemple les rodalies. És a dir, tu vas nombrant, agafo el rodalies cap a no sé on, clar, jo soc usuari de rodalies i em sento una mica identificada, que amb això també havia pensat, el Ximi podria fer unes aventures de les rodalies, perquè cada dia és una aventura... Llego a ben tarde, cada dia. O sigui, les rodalies és un món ja creat. I després també en coses, abans parlaven dels 80, 90, cosetes que vas deixant, com per exemple, la Sara, que et vaig dir que és la filla de la Clara dintre d'aquesta novel·la, que és una nena petita que té la pel·lícula de The Crow, que és el Cuervo, i és com una obsessió visionar-la, no? I és que em vaig sentir molt identificada perquè era com, vale, jo sóc la Sara de petita. O sigui, jo tenia una VHS i estava The Crow i The Craft, que eren les joves i bruixes. I cada dissabte al matí era la cinta. Llavors The Crow i The Craft. I vaig trobar aquesta... que dius, estàs llegint i trobes, ostres, però si això jo també ho he fet o ho he vivit, no? I crec que això connecta molt. Sobretot, en aquests llibres que tu escrius amb el folklore català, no? Si ets aquí també connectes amb moltes cosetes, petites coses com aquestes. A mi m'agrada posar, no sé si és que m'agrada o és que no puc evitar posar molts referents de la cultura trash popular. M'agrada posar referents de música, de films, de còmics o de manga. Jo encara conservo els còmics originals que tinc de l'Obar, de The Crow, i els tinc guardats amb molt de carinyo. I a vegades em sento, soc massa boomer, estic posant referents que ningú entén. L'altre dia estava veient un vídeo que sortia del Fred Astaire, no sé si el coneixeu, que és un ballarí dels anys 40, i pensava, ostres, lo famós que era aquest tio, qui s'apropi ara i tingui 20 anys el coneixerà, i llavors em va fer reflexionar sobre els meus propis referents que poso dintre de les meves narracions, si realment té una justificació. Que m'hagis dit que tu connectaves amb The Crow em reafirma totalment en continuar amb aquesta línia. Sí. I és que abans, almenys els que som de la meva edat o una miqueta més joves, el sentit de disfrutar de la mass media abans era molt diferent. Hi havia el concepte aquell de si feien una pel·li per la tele, la gravaves amb una cinta de VHS, i jo tenia, me'n recordo, estanteries completes de cintes VHS amb gravacions des de vídeos musicals fins a documentals o pel·lícules. I això ho anaves veient una vegada i una altra. Ara quan tens 50.000 coses, és com la literatura. Sembla que publiques un llibre que al mes que ve ja ha desaparegut de tot, no? Ja no té continuïtat. Vull dir, les coses són molt perennes molt ràpidament i passem d'una cosa a l'altra. No em vull queixar, una altra vegada fent com el del viejo cebolleta, però sí que és veritat que abans, hòstia, els àlbums que tenies de música et repassaves tots a les parts de les portades, les lletres que sortien a dintre i et posaves aquell disc una vegada o una altra fins que pràcticament te'l sabies de memòria. Això penso que t'ajuda a fer una càrrega que vas incorporant inconscientment al llarg de la vida. Ara no sé si passa, perquè al ser tot tan volàtil no sé fins a quin punt. No vull dir que sigui dolent, és diferent. És diferent. Ara és com més ràpid tot, no? És el que dius, tens un llibre i el mes següent ja està, ja s'ha perdut, no? I tens una altra novetat. I tens no una novetat, tens 40 novetats més pel mateix mes, que no? És com tot molt... I dels discs que has nombrat també, és veritat que abans ho disfrutaves més,
llegies les lletretes i sí que, no sé, es disfrutava com més, tenia un disc nou i et donava. Ara potser ja l'he escoltat, vull més. No? És com... Per mi la música l'han anat a casa des de molt petitó, des que era infant, amb el foldis antic del meu pare, que sempre es posava discos i cassets. Les cassetes, que jo encara recordo molt de cassetes. Llavors la música és com un metrònom narratiu, no? A vegades és com un riff de guitarra que tens que accelerar la narració i altres com una línia de baix molt simple però que t'està donant una cosa molt bàsica que necessites. No m'entendria jo sense la música. I bueno, abans de publicar com a escriptor vaig ser músic, vaig també formar part de diferents bandes i és un altre bagatge creatiu, no? Que necessites i penso que a l'incorporar-ho t'ajuda. Vale, m'agradaria que expliquessis una mica sobre l'horror cenobític que abans nombraves, perquè és un territori que jo crec poc explorat a la literatura catalana. Sí, per el que et deia, almenys la meva percepció és que el poc terror que es fa en català és molt normi, i no ho dic com una crítica. En els últims 2 anys o 3 estem veient coses d'autors en català que fan terror i traduccions que eren necessàries i bàsiques. Fa 2 dies Males Herbes ha tornat a fer la traducció de Carrie, de Stephen King, que feia anys que estava descatalogada, però abans t'estic parlant potser, no sé, 25 anys o alguna cosa així. I dius, hòstia, bàsics com aquests del terror contemporani popular, no pot ser que la nostra llengua no ho tingui. Vull dir, no aconseguirem una normalitat lingüística fins que no tinguem no orgullo i prejuicio, sinó bàsics de la cultura popular traduïts al català. M'agrada la feina de Fatos Formen perquè fem la feina subterrània de portar aquesta cultura més minoritària a la llengua castellana i si pot ser catalana. I em sembla que m'he desviat una mica del que m'estaves preguntant. Bueno, era sobre l'horror cenobític. I a l'horror cenobític, clar, Cliff Barker penso que és un puntal dintre del terror, no? Per la significància col·lectiva que pot tindre. Llavors, el cenobitisme, les societats que pertanyen al dolor i la búsqueda del plaer a través del dolor em resulten terriblement interessants. I poder-ho portar al català, a la llengua i a un entorn propi, amb elements propis del folklore d'aquí, ja és la bomba. No és fer res de nou, jo sempre dic que és com una batedora i agafes elements d'un lloc i un altre, i l'interessant és que acabis fent alguna cosa que sigui teu, que tinguis una veu una mica pròpia. Molt bé, per acabar la part aquesta una mica més seriosa. Seriosa? Bueno, quin llibre de Fatos Formen recomanaries per a algú que vulgui fer una primera immersió al gènere de Splatterpunk? Digues. No, que era com la típica pregunta aquesta de posar-te contra l'espasa de la paret, no? O sigui, Recomana el meu! No, clar, Estamos aquí todos. I que, no, ras. No, però Ara diu. és interessant perquè imagina't que jo no llegeixo Splatter, no? Vull dir, algú que digui, vull començar a veure, no? Clar, no li pots de cop potser recomanar qualsevol que sigui ja una mica més, no? I algo que entengui com a primera visió i pugui dir, vale, això és l'Splatter, m'agrada o no m'agrada. Mira, tindria que ser una recomanació en 3 parts. Et recomanaria qualsevol de les nostres antologies perquè és el més fàcil que puguis veure la diversitat de veus que n'hi ha per tractar l'horror extrem. Seria el més fàcil. Te'n pots anar a una antologia eròtica, a una de western, a una de Splatter Bizarro i trobaràs horror extrem i podràs veure coses que t'agraden o no. Seria el primer punt. El segon punt que et diria és qualsevol dels llibres que han publicat de l'Edward Lee. Sense l'Edward Lee nosaltres no existiríem, vull dir, és així. Si vols veure el grau més bèstia de l'Splatter, amb un senyor que s'ha passat tota la seva vida escrivint cada dia i publicant, llegeix qualsevol cosa d'Edward Lee. I la tercera cosa que tindria que recomanar sí o sí és el llibre de la Flor Canosa, per la seva diferència, perquè trobaries un horror extrem totalment diferent. No podria dir-te una sola cosa.
No sé què dir-te aquestes tres. Vale, no, em sembla bé, està bé. Vale, ara una part de l'entrevista que aquesta tu sí que no la saps, ni àgil ni saps res. Vale, una ronda ràpida de preguntes, vale? Amb el Ximi va sortir molt guai també, ens vam divertir molt. A aquest nivell no arribarà. Ja us ho dic jo. Llavors, la cosa és que tu la pregunta la pots argumentar, no hi ha cap problema, però l'has de contestar molt ràpid, tens segons per pensar. Madre mía. Llavors, pregunta i di el primer que et vingui al cap i després argumentes si vols, però el que et vingui. Ai, sí. Vale? Vale. Ara patirem. Quina és la por més ximple o infantil que tens a la vida real que mai admetries en una convenció de terror? La por més gran que tinc... Ai, m'he quedat en blanc, col·lega. Potser el peron d'escriptura. No pugui continuar. A que em quedi sense idees. Que et quedis i diguis, no puc seguir. No, sí, i que em faltés la necessitat d'escriure. Si poguessis reviure un autor clàssic de literatura per obligar-lo a escriure un llibre amb tu, a qui triaries per arruïnar-li la reputació? A la Beca. Sí, pobra home, sí, ara està molt ben vist la fotografia, no? Està tot arreu i tal, hòstia. Sí, sense dubtar-ho. Vale, què és més difícil d'escriure? Una decapitació hiperrealista amb serra mecànica o un diàleg casual de dues persones al supermercat? Em costaria més la segona. Sí. Penso que no estic fet per això. No m'hi queixaria. S'anirien per altres rames i acabaries en la teva molt... No acabaria bé. No acabaria bé. Conversació al súper. Vale, després de passar hores inventant tortures literàries, brutals, com aconsegueixes desconnectar? Veus vídeos de taquitos o com fas per... Veig més violència. Perquè Sí. desconnectes amb més violència Sí. del que has escrit. Jo i la meva dona ens vam aficionar molt a la Covid a veure la UFC, que és artes mixtes, que és jiu-jitsu amb kickboxing i tal, i ens hem tornat uns fans i ens agrada veure les hòsties que es peguen. I és violència controlada, però tota coreografia, és real, i és tot amb unes eines que no em vegin. Però és una cosa que m'he enganxat i pensava que no podria... O sigui, que en principi no m'atreuria i m'he fet fan de la lluita d'aquest tipus. Per concentrar-te, música o silenci? Necessito les dues coses i depèn del meu estat d'ànim. N'hi ha moltes vegades que tinc que tindre la música tot el rato posada i n'hi ha altres vegades que no puc escriure música. Depèn de... suposo de... Sí. Vale, les planifiques cada amor o les improvises? Hi ha una idea general i després n'hi ha improvisació, molta improvisació treballada. La improvisació treballada al final s'acaba convertint en una cosa molt estructurada. Però a vegades surten de les coses més peregrines, més sense sentit o de cosetes petites que passen i les acabes arreglant. Vale, la teva pitjor fòbia a la vida real? La meva pitjor fòbia... les avispes em fan molt mal rotllo i allí on visc n'hi ha bastantes vespes, perdó, no avispes, vespes. Em fan sortir corrent. Quina paraula fas servir massa per escriure? No t'ho sé dir, però n'hi ha una paraula que no m'agrada posar per res que es diu percol. Saps que te parlava molt de la sonoritat de les paraules en català? És una paraula que odio. No la sols utilitzar. Bueno, la vull treure fora. I després n'hi ha una... Oh, sí. Era... Això ho sabria la Berta. Digue? Que la Berta sabria quines... Clar, la Berta m'ha fet correccions i llavors sabria quines surten més, no? I li preguntarem a Berta. Sí, n'hi ha una cosa que odio totalment. Quan ho veig amb algo que estic llegint, era una situació dantesca. Aquest recurs és com... Ets un vago, tio. Describe. No posis... Jo segurament... Què és dantesca, no? Sí, jo segurament l'hauré utilitzat alguna vegada i és una cosa que odio terriblement.
como lo ves, ¿no? En plan de un horror indescriptible. Inenarrable. Inenarrable, todo el rato. Lo Lovecraftiano. No tengo palabras para describirlo. Pues dantesca metro de mis casillas, tío, es como... me rechino. Quin és el clitxé de terror que més odies? El cliché... la de la Scream Queen. M'agrada en un sentit, no? Les Scream Queen ja tenen una categoria per si soles, però també m'agradaria que haguessin Scream Kings. Estaria més normalitzat. Vale, quin és el teu malvat favorit de la història del cinema? Robert De Niro a Taxi Driver. La transformació que té aquell personatge, física i mental, és molt... per mi és horrorífica. Vull dir, veus com canvia una persona ficada en el seu propi món i... m'has dit curt, però ja està. Bueno, no, no podies argumentar. Vale. Era que havies de contestar ràpid, però podies argumentar. Robert De Niro. Vale, una escena, recordes una escena que t'hagi costat molt escriure per fàstic o perquè sigués molt difícil? No. No, perquè estic acostumat, com et deia, a reescriure molt. Llavors, com entenc que és part del meu procés, no ho trobo com a dificultós i no m'acostumo a encallar, perquè sé que finalment acabarà sent molt diferent i o se'n va fora o acaba el procés amb el seu natural, per canviar. Bueno, per finalitzar, final feliç o que morim tots? Que morin tots feliçment. Jo soc un negativista esperançat. Llavors a mi m'agraden que les coses acabin malament, però feliçment. No, els finals feliços per mi tenen que ser durs i dramàtics. Molt bé, doncs, bueno, ja estaria. Bien, no, m'ho està passant molt bé. Per vosaltres i per la vostra santa paciència. Moltes gràcies. Per tu, tot el meu agraïment. Ha Per sigut tota la un plaer feina. llegir-te i conèixer-te i estalquejar-te una mica. Bien, m'ha molat. I mola les connexions, que vagin sortint connexions. No sempre t'ho trobes a l'input de lector i llavors mola molt, la veritat. I molt agraït per la feina. Gràcies a vosaltres.